Soc Agustí Lleida, mestre, ara jubilat. Ara em proposo fer allò que faria si estigués a classe amb molts nens i nenes i us convido a fer-ho. Em proposo mirar-me la portada del llibre. Si em miro la portada, em veig de manera molt destacable la il·lustració d'una nena. Aquesta nena fa uns moviments d'allunyar-se, de córrer, de sortir, li queden les cuetes aixecades, porta les mans a les orelles en senyal d'alguna cosa que no li agrada, potser un soroll. Si ens fixem en la cara, potser els trets no són significatius. Potser em crida l'atenció els cabells del cap, com esbullats, com si expressessin una preocupació. Per altra banda, si miro l'indumentària, em dona poques pistes, o tota la pista que em dona és que seria un vestuari occidental, a la vegada molt estès pel món. Em fixo en el títol, i el títol em crida molt l'atenció. Primer pel que diu, el dia que va arribar la guerra. El dia que va arribar la guerra és una expressió, això del dia que va arribar, que podríem pensar que és semblant a dir quan va arribar la guerra. Però aquest quan, encara que sigui diferent, és com molt més concret. Quan va arribar la guerra, trobo que es refereix més al dia que no pas si parlem del dia que va arribar la guerra, que trobo que es refereix més a que a partir de que va arribar la guerra. Si jo dic el dia que va arribar la tardor, no estic pensant en un dia en concret, sinó en aquesta continuïtat, el dia que va arribar la pandèmia, el coronavirus. No és un moment. Entenc que és una cosa que té molta continuïtat. Si em miro amb la tipografia em crida molt l'atenció, les lletres estan d'una manera obliqua i que sembla que segueixin o persegueixin el personatge de la portada. Darrere de les lletres hi veig una cadira, com si quedés o com si fos d'abans. També veig uns dibuixos infantils que sembla que volin, uns colors per terra. Llegeixo el nom de Nicola Dàvies, l'escriptora. Ens sona d'algun altre àlbum o llibre infantil. També veiem que diu il·lustrat per Rebecca Cope i en aquest cas no tinc cap més referència. Al dalt de tot encara hi veig Alba i entenc que és editorial. Si giro el llibre m'adono que aquell to net que tenia beix, aquí s'ha embrutat, hi ha un gris que s'expandeix i veig encara més dibuixos i colors. Però el que em crida l'atenció és el text. I em llegeixo el text. Imagina't que un dia de cada dia arriba la guerra i deixa la teva ciutat feta runes. Per les imatges que he vist sovint, no em costa imaginar-m'ho. Tot i que em crida l'atenció que digui un dia de cada dia. Em fa pensar que el llibre potser vol parlar de que la guerra trenca la quotidianitat. Els dies de cada dia són aquells que tenim més rutinitzats. Potser els caps de setmana són els que fem coses diferents. Imagina't que has de fer tot sol un viatge perillós. Sí, també ho he vist, no ho he viscut, però ho he vist. Sense ningú que et dona la benvinguda a l'arribada. També ho hem vist, això. Imagina't que ho perds tot i tothom. I que un nen, igual que tu, et dona una cosa petita però molt valuosa.
Aquí em crida molt l'atenció que digui un nen igual que tu. Em fa pensar que aquest llibre vol especialment estar dedicat als nens. Jo no me'n sento pas exclòs. Suposo que també pot interpel·lar la meva ànima de nen que encara en queda. Però em fixo que aquest igual que tu podria no ser-hi i que un nen et dona una cosa petita però molt valuosa. Però no, hi diu igual que tu. Aquest igual em fa pensar més en comunitat que en identitat. Igual que tu, igual com són els nens del món.